l'Ebre i tenim en nosaltres el grup de Jota de Tivenys que s'anomena la Gandalla. A Tivenys sempre s'ha ballat la Jota per les festes majors, el dia 29 de setembre, per Sant Miquel, per part de les pubilles i hereus amb el vestit tradicional de la Jota i la gent del poble que s'anima a ballar-la. L'any 2008, un grup d'amics joves amb interès per ballar la Jota es van animar a vestir-se i acompanyar les pubilles i hereus a ballar-la i van decidir crear el grup de Jota a la Gandalla per aprendre a ballar altres balls folklòrics tradicionals. L'any 2009, el grup La Gandalla va organitzar la primera trobada de grups de Jota Tivenys i l'ha continuat organitzant cada any dins del marc de la Fira d'Artesania i Turisme que se celebra a Tivenys. Així mateix, La Gandalla participa en les diferents trobades de grups de Jota que organitzen a pobles com del Baix Ebre, del Montsià i de Terra Alta. En tots vosaltres, La Gandalla de Tivenys. Gracias.